Benvinguts a les prediccions meteorològiques, informació per Akbar. La sequera, històrica perquè és que no tenim una sequera tan extensa i important des que hi ha dades, ara en parlarem. No plou bé, sí que va ploure, Déu-n'hi-do, les comarques de Girona, algunes fins a 40 litres, molt bona pluja a la caiguda, però van ser fenòmens puntuals, locals, tant de bo plogui, però no tant com aquestes imatges. Això és l'Havana, pràcticament la capital de Cuba, inundada per les grans precipitacions que estan caient allà o a la República Dominicana. Uns tant i uns altres tampoc, ja ho veuen. Anem a veure precisament la poca pluja que ens està caient. Gràfic des del 1914 fins ara mateix, Observatori Fabra de Barcelona. 3 anys seguits, aquí els tenim de color carbassa, 3 anys seguits amb precipitacions de 300 litres, quan haurien de ser de 600. Anem a veure ja tot sigui precisament la imatge del pantà de Canelles, cap allà a Mont-rebei, allò tan preciós. És prou explícita aquesta imatge. I acabem bé amb mesures per aprofitar aigua quan plogui, a veure si plou. Bé, ja ha plogut a alguns llocs, però falta molta més, doncs els hivernacles poden conduir l'aigua dels sostres, de les taulades, cap a aquestes basses que s'han construït i poden recollir milers i milers de litres. Anem a veure les prediccions meteorològiques. No posem molt bona cara, no? A curt termini, poques novetats. Continuarem en situació de vents del nord, de tramuntana, a sobre són molt eixuts, secs. Entre dilluns i dimarts entra una pertorbació pel Cantàbric i pel Pirineu, alguna nevadeta, poca cosa en conjunt, i temperatures fredes a partir de dissabte. Divendres no, però a partir de dissabte baixen, ambient el que toca. Més enllà, les prediccions anuncien pocs canvis, al voltant del dia 1 o 2, a veure si tenim alguna precipitació, i aquí hem posat una incògnita, no ho tenim molt clar a partir del 6, 7, 8, però no ho tenim massa clar. De moment, esperar, sequera que continuarà. Fins aviat.